La història de la cançó dels Segadors amaga moltes sorpreses i per això volia escriure aquest llibre i acompanyar-lo amb un CD amb 15 versions que em mostressin la varietat de maneres de cantar-la. I és que em volguéssiu segar un campet de civada, no és amb cap vinya ni camp, ni amb soleil ni amb cap obaga, sega'm a l'arran, tres pams en l'aire, sega'm a l'arran. No és amb cap vinya ni camp, ni amb soleil ni amb cap obaga, que és a sota el davantal, que la camisa ho amaga, sega'm a l'arran. La primera sorpresa és que Els Segadors està fet a partir d'una cançó eròtica que cantaven els joves quan segaven al camp. I amb capa de segadors, talla colls i caps per terra, Barcelona, ciutat gran, qui t'ha vista rica i plena, bon cop de pau. Així doncs, el crit de guerra de l'any 1640 ve d'una cançó eròtica, d'una cançó verda i atrevida. A finals del segle XIX, Francesc Alió va agafar d'una banda la lletra de la guerra, la que cantava la mare de Verdaguer, i de l'altra una melodia de la cançó eròtica que li va cantar el canonge Collell, i les va juntar. L'ocasió que va fer dels Segadors un himne va ser l'any 1897. Els catalanistes van sortir al carrer i van cantar els Segadors. La policia els va reprimir i immediatament aquella cançó es va transformar en l'emblema. Es va difondre amb tren, els governadors civils volien prohibir-ho i a la vegada els catalanistes ja l'acabaven cridant «Visca Catalunya lliure». Durant la Primera Guerra Mundial, els Segadors passen a ser símbol del bàndol dels aliats. I als anys 20, al camp del Barça, perquè canten els Segadors amb l'Orfeó Català, els reprimeixen i els censuren. Més endavant, ja amb la República i els anys 30, s'expandeixen per tota la societat, però amb casos tan divertits com que en una taverna de la Barceloneta canten i toquen els Segadors, juntament amb passos dobles toreros, música d'òpera i música de moda. Durant la guerra, els Segadors es va transformar en un cant revolucionari, dels desvalguts i finalment dels vençuts. En canvi, a la postguerra va venir un silenci total, ningú podia cantar els Segadors. Malgrat tot, hi havia gent que a Barcelona, allà on hi havia hagut l'estàtua de Rafel de Casanova, l'11 de setembre es passejaven i cantaven per dintre els Segadors. Ho feien com per dir, no ens podran prendre allò que és tan nostre. Doncs en els últims anys el Segador s'ha tornat un cant més normal, però que va a la discoteca, es podia sentir a les nits de xassis als anys 90, o se'n fan versions metal, o arriba als mòbils, o programes com Polònia. Cantar junts no és només un símbol, no és només ensenyar un símbol, sinó que és viure col·lectivament la metàfora d'aquest símbol. T'ha vista rica i plena. Per això la història social, la història emotiva de l'himne, explica també la història del país.